Intentaré yo ser molt ràpid, perquè poder, també el interessant és el que ve després, però intentem fer una repassada al final en el context del que fem aquí. Primer, agrair-vos que hagueu vingut, ¿vale? Perquè no ho tenim fàcil, vull dir, s'ha de venir. El context no és afavoridor en aquest sentit, però no tant com a crítica, sinó com a realment que hagueu vingut, és una demostració de que a poder el que intentem fer té el seu cert interès. No? I també agrair al Centre d'Estudis que encara continuï apostant, no?, per aquests entorns i aquestes dinàmiques. No? Bé, per on comencem? No? Intentar anar ràpid. Aquí. Per començar, sempre preguntes, no? Continua sent necessari un sistema de gestió de coneixement en el nostre col·lectiu? Pues bueno, aquesta és la pregunta que ens fem ja des de fa quasi uns 10 anys. No? La resposta cadascú la té, no? Però en certa manera aquesta continua sent la nostra realitat. Som un col·lectiu on som persones que ens interrelacionem a dintre d'una organització. No? Nosaltres vam néixer com a necessitat de comunicar-nos les nostres necessitats d'aprenentatge i aquest va ser l'inici, aquest continua sent la dinàmica que nosaltres portem. Més preguntes. Necessitem comunicar-nos, necessitem informació, tenim dubtes, necessitem consultes, no? Les respostes sembla que serien afirmatives, no? I en aquest sentit és com us ho deia, no? Això és el que fa que intentem continuar tenint un espai de gestió de coneixement que ens aporti alguna cosa de valor. Vale? Ja no dic molt de valor, sinó algo de valor, no? Perquè cadascú valori en certa manera què li aporta. Aquest és el nostre repte, no? En certa manera. Per tant, el que continuem fent és repensar com generar els espais, no? Tant físics com virtuals, perquè nosaltres, treballant com a juristes, tinguem un espai que ens doni un suport, tant per la rebuda d'informació o com la possibilitat de connexió. I aquest sempre ha sigut a l'inici, al principi vam començar amb uns espais físics que van ser les comunitats de pràctiques, ara en aquest moment les tenim en stand-by en certa manera, però sempre hem tingut un espai virtual ja que vam néixer amb la tecnologia 2.0 i és la que ens va començar a donar oportunitats a l'hora de poder-nos comunicar sense aquella presència, diguem-ne, que ens donaven només els centres. L'espai físic, com us deia, tenim una mica encara a les comunitats de pràctiques com el nostre antecedent. Era un espai que ens oferia una reflexió aquí en el Centre d'Estudis amb diversos juristes. Aquest espai ara no el tenim, no vol dir que no el recuperem, perquè la valoració sobre les comunitats de pràctiques era qualitativa. Llavors el que hem intentat és, perquè no sigui només un espai virtual, hem intentat traslladar el que era la comunitat, una evolució de les comunitats de pràctiques. I ens vam inventar el nom de briefing, que sembla que si ho dius en anglès capta més l'interès, no? Però en certa manera l'únic que deixa de ser és una trobada, una micro trobada de juristes que reflexionen sobre un punt. No deixa de ser una experiència pilot que s'intenta fer aquest any i els objectius eren aquests. A partir d'una trobada, intentar validar un coneixement des del punt de vista pràctic, intentar fomentar l'aprenentatge entre iguals, perquè al final l'objectiu sempre de la gestió de coneixement és facilitar l'aprenentatge, intentar que aquest aprenentatge sigui consultable, perquè diguem-ne, jo avui vinc a la jornada, demà no, el tal, que sigui consultable en el temps quan jo ho necessito, que aquest espai permeti detectar necessitats, quines són les necessitats que tenim, intentar minimitzar-les o intentar trobar solucions i intentar posar en pràctiques les solucions. En concret, perquè no sigui teòric, això és una experiència que intentem fer a quatre camins, vull dir, programant 8 reunions, una al mes, amb una flexibilitat d'objectius que es van marcant en funció de les necessitats de lo que els propis juristes per comentaris van dient pues seria interessant això o no seria interessant això, o amb el diàleg amb els comandaments, i es programa una trobada al mes. Quin és el balanç? Jo hauria de dir que a priori és positiu. No? També us haig de dir que al final els haig de fer una enquesta als juristes que estan patint això, no? I que ells valorin si realment és un espai que els aporta qualitat o no els aporta qualitat. Al final aquest és l'esperit del programa Compartim. No? Anar provant quins són els espais que en certa manera ens poden aportar valor. La figura clau, 30 minuts. Tots sabem el que és una reunió.
no? On es debat i es filosofa, no? Llavors, el tema és no ens trobem 30 minuts per solucionar un problema, sinó que fem, intentem fer una recollida d'informació amb tots els juristes del centre a partir d'un punt. I per oferir al cap del mes, en aquesta reunió de 30 minuts, una fotografia de quina és la situació aquella, què continua sent un problema per resoldre, què continua, quins problemes que algú ha dit tenen solució, que si les solucions són repositables en un document, que aquest document sigui consultable i que si allà ha sortit una necessitat, que el propi centre faci seva la necessitat i intenti solucionar-la. Aquesta és la dinàmica des d'un punt de vista d'espai físic que s'ha intentat fer aquest any. Des del punt de vista virtual, eCatalunya sempre ens ha acompanyat des de l'inici i aquest any, mitjançant el butlletí, vaig comentar que fèiem una modificació, bàsicament perquè tot el món d'internet estava funcionant, no tenia molt de sentit tenir una comunitat de pràctica virtual tancada. La continuem tinguent tancada per aquelles qüestions que són intrínsecament de l'organització, però realment la comunitat d'aprenentatge com a jurista o com a criminòleg continua estant en la xarxa i per tant el que fem és produir aquesta separació. Actualment en l'espai de Catalunya de juristes s'ha intentat que hi siguin només els membres de l'organització, comandaments i juristes en actiu, possiblement no estan tots per problemes d'adreces que s'hagin aconseguit, però el procés és anar incorporant aquells que no hi siguin a petició. Però fins ara hi havia, com era l'únic espai que teníem, hi havia gent que era de fora de l'organització, no com a menyspreu, evidentment, sinó perquè era l'únic espai que teníem a punt de trobada sincrònic i virtual per poder comunicar-nos amb altres professionals. Continuem tenint un blog com a eina de difusió d'informació continuada. Hem configurat un enllaç de recursos jurisprudencials i normatius que no deixa de ser intentar facilitar l'enllaç i hem facilitat l'enllaç amb aquest entorn de xarxa per a aquells que no la utilitzen. Ara, després ho explicaré. Vam introduir una finalitat que era el vols parlar amb qui, que no deixen de ser els llistats de telèfons a partir del qual contactar amb juristes directament, vull dir, a partir d'una necessitat que va sortir, que era la pèrdua de temps, que significava intentar localitzar en el centre aquell equip que havia portat aquell intern i que detectava enviar el CIPSTE quina era la ubicació en un temps concret i davant d'una necessitat que teníem. No? Mitjançant aquest llistat de telèfons tenim un codi on podem trucar directament als equips. I per últim introduirem a partir d'allà, que està activat, ja veurem l'èxit que té o no, un fòrum sobre la signatura electrònica i el nou entorn, el CIPSTE, que tenim, que en alguns centres ja està implantat i com a eina de comunicació ens pot servir per poder fer consultes i que aquestes consultes siguin contestades. L'espai virtual, com us he dit, bàsicament, ara faré una passada ràpida, és ja no estàs només en un entorn de la xarxa, totes les xarxes s'estan convertint en certa manera en el mateix. Llavors el que hem fet és, a partir de Catalunya, del nostre espai, intentar que sigui un accés ràpid a les eines de l'organització i un accés ràpid a les eines de fora de l'organització. I aquest és l'espai web on ens porta, diguem-ne, com per tenir un accés ràpid a fora de l'organització. Aquesta pantalla funcionaria com una pàgina web a partir de la qual, diguem-ne, jo tinc accés a eCatalunya i a diverses eines que després també es poden anar incorporant. Bàsicament és un espai de blog en obert, en xarxa social, on es va posant tota aquella informació que abans posaven en el blog intern i que per tant era d'interès més ampli, el posem en un espai de xarxa que és el que li pertoca i és la xarxa la que el facilita. Tenim un repositori d'aquells documents que es van detectant per la xarxa que poden ser interessants tenir-los repositats, doncs perquè hi hagi un espai on pugui haver-hi una informació d'accés relativament ràpid i que no es perd, perquè la velocitat de la xarxa el que fa és que tota la informació passa, al final tendim a intentar tenir tota la informació en carpetes, doncs almenys que tingui un espai de connexió. Hi ha una eina de comunicació que vindria a ser pels que no els coneixen, vull dir, és una xarxa social organitzacional que no hem aconseguit que funcioni, en certa manera s'ha fet una prova amb 3 o 4 juristes i la virtut és que funcionava com una xarxa per treballar en grup i amb el correu corporatiu. Això ens donava la seguretat de que no fèiem una invasió amb els telèfons mòbils de cadascú i continuàvem tenint un entorn segur de funcionament organitzacional.
també és una eina que no la descartem perquè té les seves utilitats i també mirarem de continuar fomentant-la. Twitter continua sent un dels punts de referència d'aprenentatge avui dia i de seguiment d'informació i per tant també hi estem presents. I com no, el portal de la biblioteca del centre d'estudis, que al final sempre és el que sempre tenim allà el suport que treballen per nosaltres. Tot això, com funciona? Pues aquesta inèrcia del centre d'estudis i del programa Compartim, que també va tenint aquesta reflexió de com està generant dinàmiques professionals que ajudin als diferents col·lectius. No? I així com alguns us sonarà la etiqueta de l'e moderador, pues l'e moderador es converteix en un dinamitzador d'aprenentatge informal. Tot aquell aprenentatge que s'obté d'aquells espais que no són una classe física i en certa manera és el motor de tots aquests espais webs. Igual que us deia que s'ha fomentat un espai físic ara en un centre, és evident que fan falta dinamitzadors d'aprenentatge informal que tinguin una inquietud per traslladar aquestes figures a altres centres també. Així és que jo llenço la invitació, no? Aviam qui es vol convertir en un dinamitzador d'aprenentatge informal. I quin continua sent el gran repte? El gran repte és que no som un col·lectiu socialitzat des del punt de vista tecnològic. Ho hem intentat moltes coses, vale? Ho faig com a crítica per intentar, aviam si fem la reflexió entre tots, que igual no l'hem de fer, jo no sóc ningú per dir-ho, però la realitat és aquesta. En el món de l'smartphone, on estem tot el dia amb la reina és el Facebook i el WhatsApp, amb la comunicació per interès, com a col·lectiu, les eines que hem anat provant per comunicar-nos socialment no ens funcionen. Tenim lectures dels blogs, tenim lectures del seguiment, tenim molt d'intercanvi de mail i de petició personal, però no ens atrevim a socialitzar el dubte, no ens atrevim a socialitzar la informació. I per tant, des d'aquí sempre s'ha reivindicat que hem de ser un col·lectiu social i un cop més també ho fem. I gràcies per escoltar-me una vegada més, perquè cada any m'heu d'aguantar a mi, en certa manera, però és el context, no?, en el que al final ens porta aquí. Gràcies per la vostra atenció.